em fan un ben gran. Quilòmetre zero, dimarts a les 9 de la nit. Un programa de por? No. Un programa de vi? 6. Un platet d'olives xafaes en el colze. Quilòmetre zero, zero, zero. Encara estàs a temps d'apagar la ràdio. Quilòmetre zero. Estimats companys, amics, amigues i amants, benvinguts a tots i a totes a aquest programa especial de Quilòmetre Zero Confitats. En primer i principal lloc, volem donar tot el nostre ànim a aquelles persones afectades per aquesta surrealista i desagradable situació. I sobretot, la nostra admiració a tots aquells col·lectius que es troben en primera línia de batalla, especialment el cos sanitari. Des del primer moment que es va decretar l'estat d'alarma, que els components de Quilòmetre Zero hem pensat com podíem ajudar a passar aquesta situació. Gamba ha desfet totes les cortines de casa per a fer mascarilles. No ha pogut completar ni una. No l'han tirat de casa perquè està prohibit per Real Decret. Montserrat, com que és l'ingeniero del grup, va pensar que podria fabricar paper de vàter per a tota la finca i va tallar els arbres de baix de sa casa per fer cel·lulosa. De la multa que li han posat, es troba en depressió i en la casa plena de fulles i branques. També ha rebut una ordre d'allunyament de la dona i no pot eixir del comedor. Saoro, des que es va decretar l'estat d'alarma, que l'està buscant per tot el poble per a poder desconnectar-lo. El seu estat és semblant a la de les paelles de Quintos de fa un mes. I el senyor Major ha escrit un llibre de poemes donant ànim per a la tercera edat. L'han llegit 10 jubilats, amb un resultat de 8 suïcidis. Els altres 2, com tenen Alzheimer, els ha salvat. Jo, que som gos des que era cachorro, m'he prestat voluntària que em tragueren a passejar. Ningú ha acceptat l'oferta i com em vaig concentrar tant per a fer bé el meu paper, fa 2 setmanes que no trobo les claus de casa. La veïna de dalt em tira cada 2 dies un paquet de gusanitos per a poder sobreviure. Així que anem de fracàs en fracàs. I vam pensar que podríem fer el programa de ràdio per internet i intentar entretindre els milers de seguidors fidels al programa. Després de 3 setmanes barallant-nos amb la tecnologia, ho hem aconseguit. La qual cosa suposa un fil d'esperança per als nostres científics que lluiten contra la pandèmia. Tots els governs ens han posat com a exemple. Si 5 albardins poden fer això, també poden trobar una vacuna contra el coronavirus. Estem cadascú al comedor de sa casa, entre la nevera i la porta del carrer, al filo de lo impossible, com Lady Halcón, entre la nit i el dia. L'eternitat es fa molt llarga, sobretot cap al final. Nyors, nyores, quan són l'hora que marca el teu rellotge quan mires aquest programa, del 28è dia de confitament, comencem! Molt bon dia, estimada audiència, molt bona nit, molt bon dia, companys. Molt bé, primer de res, anem a saludar resta de membres. Molt bon dia, senyor Major, com està vostè? Bon dia, senyor Monsonís. Bé, així estem, encara no m'ha replegat el virus. No, pareix que estigui vostè que se vaig a menjar la mona ara mateix. Estic al Caribe. Al Caribe. Molt bé.
Senyor Montserrat, com va la vida? Com està vostè? Jo estic emocionat de fer un programa veient-vos les cares de cabrons que feu i no tindré sempre que escoltar-vos i estic, bueno, això és una novetat per mi i estic molt, molt emocionat. Molt bé, t'has afaitat, eh? T'has afaitat. M'ha fet de tot, bueno. Fantàstic. Sauro, pareixes el rabosot del carrer Dénia. Com estàs? Pues así, manteniendo el meu anonimato. Molt bé. Això que ha dit de Sauro ho tallarem. Pues no, perquè no sabia que era tu. No, jo per l'aire estic igual, hòstia, cuidado. Per l'aire estic igual, però si no visualment és que ja sabeu que... Sí, no, ja sabem que tu guanyes més en directe que en vídeo. Ei, és el que hi ha, és el que hi ha. És el que n'hi ha. Senyor Gamba, com estàs vostè? Com estàs, guapot? Bueno, de milagre, estic de milagre. Estàs de milagre, eh? Perquè tu eres dels que se meneja molt, què fas? Bueno, a veure, si tancat, si aquesta habitació m'ha tancat la meva dona, clau i tot, clau i pany. I diu, au, apanya't ahir. Jo sí estic torbat. Molt bé, doncs tenim menys temps encara que a la ràdio, així que raudos i veloç comencem la primera de les seccions habituals en la qual anaven a veure el nostre principal i únic reportero del món mundanal. Ara sonarà una música que ens farà tremolar a tots les mànies i en breus instants connectarem amb el nostre company. Mira. Molt bon dia, Montserrat! De nou connectem amb tu. Adiós. Fantàstic. Bé, clar, evidentment, tenim que dir una cosa, i és que, clar, com això ho veuran per tot el món, Montserrat i la seva dona són de Pego. I curiosament estan en Madrid. Sou dels poquers de Madrid que no haveu eixit, Montserrat. I suposa que t'hauran entrat ganes. Sí, és el que hem parlat moltes voltes, que realment jo m'he quedat així, la meva secció, viatjat pel món, estic un poc descapegat, però estic així sacrificant-me. Clar, però no se compte que hi ha gent de sí que estan anant per allà en una responsabilitat tremenda, i jo que soc de Pego, la gana que tinc, total, per no encomanar-li el problema a la gent de Pego i en concret a la família, que està un poc delicat, així estem, aguantant-nos i veient-les passar. I passant-les prou putes, perquè ahir Pego, per exemple, o per ahir, que jo sàpiga, ningú s'ha declarat de malalt encara, però sí... Homosexual sí, però del cap sí, no? Sí, del cap també. Però així n'hi ha, així estan malalt molta gent, entonces així nosaltres també deixem a comprar i és un problema. I quan no hi ha mascaretes, costa anar així, no? Fa la performance, fan uns calzoncillos així, no? Aguantar, per fer-te això, no? El tapes, com entra pels ulls també, el poses les ulleres perquè no t'entra pels ulls. Mira, això era el modelet per anar a comprar. I te'n vas a comprar així, no? I així no tenim que anar, és el que hi ha. Molt bé. Pares de la més casual, eh? El calzoncillo és bo, eh? És de marró. Sí, però recorda que lo de marró va per fora. Esto es net, el pobre net. Que tot el que pot anar i s'haguera, pues, així no. I la porra... T'han llogat per comprar-ho, per fer fora? Marrea, no t'acosta, més d'un metro. Este és l'uniforme d'anar a comprar. Això fa el paper de vàter, tu, perquè tu no te'n poden vendre mai en la vida, no si no. El furta. El més barat, el més bo. Molt bé, Montserrat, molt bé. Pareixes una declaració del Grapo quan encara existia. Declaració d'Hacienda. És una llàstima que no ho hagueren fet el programa, perquè el dimarts que ve, que és el dia 14, hi ha un dia amb molts aconteixements. Entre altres coses, com va ser quan el rei va trencar la cama allà i ho hagueren fet un programa especial dedicat a Botswana. Però bé, ja ho deixarem per més avant. Molt bé, perfectament. Hem dit que anaven raudos i melosos, fantàstic, Montserrat, des de Madrid. Raudos i melosos, has dit? L'avinguda Dénia. Exactament. Sauro, si és que el veig i no el troba. A més, és que no, intenté passar desapercebut.
Quina cançoneta vas a posar-nos, bonico? Bueno, a veure, anem a parar... Jo pensava que tant de dia tancat tindreu que manejar un poc l'esquelet. Sí. Entonces, he pensat en posar-vos una cançoneta perquè pugueu ballar una micoteta. És a dir, qui no balli una micoteta en aquesta cançó es pot considerar tècnicament mort. És asimptomàtic, asimptomàtic. Encara que sigui manejar el cap, no? Que si manejar, sí, o el peuet, no sé, ja vostre... Bé, la qüestió que anem a posar una cançó de Propeller Heads, que és un grup, és un duo tecno que va néixer quan els Chemical Brothers, a la mateixa temporada. Són molt bons, el que passa que no tenen massa producció. I en aquesta cançoneta, ells el que fan normalment és música i alguna volta fan col·laboracions en algun cantant. Teatre. I en aquesta volta canten els Jungle Brothers, un trio de música, bueno, de rap americà. Bé, tots vosaltres... Perdona, Sauro, el rap americà està pescat allí, no? Sí, és quan es rap que es pesca a Amèrica. Diferent del rap inglès. I del de Daniel. Ale, pues, endavant! Ale, va! Sometimes I feel lost in the source when it comes down to boost the board. Am I being too slow? Your love and your special attention, trying to get you to look in my direction. Hey, you out straight for the cake in your oven. Got to see me to get the good love and wanted to get the chance to sex and romance. You're on the dance floor, yeah, you want more. I'm with your girlfriends on the weekend. I give you all types of freedom. Now you tell me you're leaving, girl, get a grip, cause I'm hitting all angles. You know how the game goes, you're gonna feel shameful. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. You don't want this. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. You want that. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. Spotlight, game tight, every night, new sights. Who would ever think life could be so nice? Everything's love till you find out the price. You're saying you're sick of the same routine, can't separate life from forced out dreams. Wanna take a look? Split from the teams when you thought you got a grip, you shoot you lost steam. Kickstart your game, but you can't find step, and your place is still with a bit more pep. A little less rep, secret well kept. Hate the way you lead every night you slept. Heard it all before, can't believe it came true. Hard to see what a good party will do. What you gonna do? Listen to your crew, should've took a better look at who's sleeping with you. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. Sexy lover, smoking with passion. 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 Every time I turn around, you're looking for something new. Talking about you got to find something else to do. Who you with and what you want is just a fantasy. That's why I keep telling you your ass need to be with me. You know what I'm saying? That's what you want. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. When you had it, you didn't want it, now you ain't got it, you hold it back. Sexy lover, smoking with passion. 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 Que grandiós! Afortunadament s'ha acabat ja. Espectacular, quasi em trenca el coll. Quasi em trenca el coll. En nom de Quilòmetre Zero vull demanar perdó a l'audiència. Vos promet que en les 463 proves que hem fet, la cançó que estava posant Sauro era assumible per les nostres trompes d'Eustàquio i de Fallopi. Sols tenia 465 cançons i tocava esta ja. Tenies que posar esta pel final. Tocava esta, no l'última. És que jo crec que ho fas per fer-me sentir parlar a mi. Ara que ja t'ha agarrat la teva... Realment,
realment estàs mort, de veritat. Eres un Walking Dead, de veritat. Pues estaré mort, però a por la teua quinta. No arranca ni a la de 3, no hi ha. Jo tinc que reconèixer que jo he ballat i tot. Això jo no puc amagar-ho ara que em veuen per tots els puestos. Bueno, tu, Montserrat, en la pinta que portes, la teua opinió no és molt seriosa, ara mateix. I ara... El veig que t'ha afectat més el coronavirus que ningú. Bé, ara sonarà una altra musiqueta, una musiqueta que ens traslladarà al passat, a aquests segles que ens han precedit i en la qual el nostre, el senyor Major, ens il·lustrarà en alguna de les seues historietes. Així que... No és això. 1, 2, 3, 4. Oh yeah, oh yeah. Fer el joc està dormint. Això, veus? Això ja anima més. Això, sí, un de plorar. Playero total. Jo no té com el meu cos va reviscolant, no com antes. Molt bé. Ja sabeu que són... Anem allà, què mos va contar vostè? Pues bueno, primer vos contaré que esta música és per això, per suscitar, ja vos ve que tots hi contents i tal. I avui vos contaré la història d'una vacuna, d'una pandèmia que va haver i com la vacuna es va propagar pel món. Entonces no hi havia avions que tardaren 12 hores d'un post a l'altre. I es diu Operació Balmis. Bambi, com el de Walt Disney. No, Balmis, estás seguro. Balmis. Entonces este señor va a hacer la Real Expedició Filantrópica de la vacuna contra la viruela, que en el nostre idioma seria la pigota. Entonces l'any 1795 hi havia una pandèmia molt gran. Vostè ja havia nascut ahir, no? Sí, jo ja estava, jo passejava pels camps. I este home, Francisco Javier Balmis, era un metge alicantí que va ser metge a la cort de Carlos IV. Entonces a Carlos IV li se va morir una filla de la pigota y entonces, pues, este home va descubrir la manera de poder transportar la vacuna allende de los mares, ¿vale? Perquè tu la vacuna, pues, de Madrid a Barcelona la podies portar, però un viatge de 45 dies, pues, la vacuna es moria. Entonces, este home, pues, va convèncer al rei i al govern de l'època i entonces van fer la primera expedició sanitària internacional de la història. Entonces, com va funcionar això? Primer direm que el 1796 un metge anglès que es deia Edward Jenner va veure com les dones que almunyien les vaques, este home era un metge local anglès, les dones que almunyien les vaques pues, no agarraven la pigota, tenien un suero, m'entens? Sí, feien així, almunyir. I entonces va inocular ese suero i el va convertir en vacuna. I després ja, al cap d'un parell d'anys, la vacuna va estar. Entonces, el Balmis, per lo que anàvem a contar... I per què es diu vacuna? Perquè ve de les vaques? Pues segurament. Sí. Segurament. És que... No, sí. Com l'has pillat el vol, Gamba? Com està, Gamba, Xicamet, com va, El senyor de les bèsties, també. Sí, com tu vas, jo volvo d'allí. Tinc una vacuna d'hi baix jo. Bueno, total, que a l'any 1800 la vacuna ja havia arribat a Espanya i el tal Balmis, el metge ja havia traduït un llibre d'un metge francès que deia com i de quina manera per la pigota, perquè per curar la pigota amb la vacuna. Entonces, l'única manera de poder transportar aquesta vacuna allà, entonces no hi havia ni càmeres, ni fre, no hi havia res. I vídeo tampoc? Vídeo cau, vídeo vaca. Entonces va agarrar i va muntar una expedició en un barco i el van emportar a 20 xiquets, orfes, huérfanos, perquè no ho entenga, d'un orfenat que n'hi havia a la Corunya, que regentava una dona que li diuen Isabel Sendal. Isabel Sendal.
La de los cabells. Escena, la del... Entonces van a A la agarrar, ferreteria. van pujar esos xiquets al barco en compañía de metges i enfermeres, dos metges i dos enfermeres, i la manera de transportar la vacuna era, vosaltres sabeu que la pigota fa unes bambolles, no? Fa bambolles, sí, home, com el sabó. Fa unes Jo no bambolles tinc... de pus. Sí, La pigota fa unes bambolles de pus. sí senyor. Entonces, lo que feien era traspassar-li d'un xiquet a altre, en el contacte físic de les bambolles de pus, la vacuna anava traspassant. I entonces, el xiquet que es curava li ho passava a l'altre que havia enfermat, hasta que van arribar allí en la vacuna. I va ser la manera de transportar la vacuna a l'altre món. Entonces, este home, ja per acabar, vos diré que la vacuna va arribar Canarias, Venezuela, Colombia, Ecuador, Perú, Nueva España, que era entonces mitja Amèrica per amunt i mitja Amèrica per acabar. I va arribar fins a la Xina. ¿Vale? El descobridor de la vacuna, que li diuen Edward Jenner, va escriure sobre l'expedició. No puc imaginar que en els anals de la història es proporcione un exemple de filantropia més noble i ample que este. Entonces, això tan gran que la meitat no coneixem, ha estat passat ha sigut novel·lat per un novel·lista que es diu Julia Álvarez, una novel·lista que es diu Julia Álvarez que ha fet Saving the World, també una novel·la que es diu Ángeles Custodios, d'Almudena de Arteaga, que això ha sigut una pel·lícula que han fet en televisió espanyola de Miguel Bardem, que es diu Ángeles Custodios, i així no em contaria un grapat. El Premi Planeta va escriure A Flor de Piel, el 2015, i per tant, esta història avui en dia és més solidària que mai. Un metge que va portar la vacuna a un altre continent. Senyor Major, mos ha deixat bocabadats. Aplaudim exactament com no sé com fan els sordomuts, però aplaudim i Xina, perquè una volta més ens ha il·lustrat vostè. Jo ara, en això del coronavirus, tinc que buscar algú que ja se vagi passar la malaltia, fer-li que tinga pus, i fregar-me el braç en ell. No, llepar-lo. A veure, Montserrat, estem parlant de la pigota. No fas aquestes coses, a veure si encara Tu si el fas el coronavirus, dos casalles, ja. I ahí està. Tota la vida. Molt bé, doncs fantàstic, i raudos i veloces, com estaven dient davant, ens anirem en el nostre següent col·laborador i company. Ell ara mateix apareixerà sota una música que donarà pas. És el nostre davanter centre de quilòmetre zero, el francotirador de pego, el Sagrantana de la retoria, amb tots vostès, el Gamba! Mira la serpeta, mira. La Sargantana de la Molt retoria. bé, Gamba. Bueno, han rebut centenars de correus, electrònics, whatsapps. La gent està realment preocupada perquè aquest terrari que tanta cosa estava fent pel bé del nostre món, com hauran quedat aquests animalets? Mira, jo t'ho explicaré perquè estic un poc disgustat, saps? I estic buscant remei a tope. De fet, mira, així m'ha portat el cachorro d'un guepardo que el tinc així dormint ara, quieto. Dormi. Bueno, entonces, vull dir-vos que ha tocat per telèfon jo allà a Wuhan, allà a la Xina. Wuhan? Sí. Es diu Wuhan, això? Com es diu? Bueno, sí, està bé. Wuhan. Jo tinc la guia telefònica de Wuhan, així. Wuhan. La guia telefònica. A veuràs, ha tocat allí que jo volia una vacuna i ells m'han dit, te l'enviem en seguideta. I en toquen l'altre dia. La Guàrdia Civil, i me'n vaig pagar allí el terrari. I em veig un tràiler, però ja s'ho han agarrat al peu de la lletra. M'han enviat una vacuna al revés. Una vaca. Una vaca. Exagerat. A la cota. Diu, no, ¿qué lía tu vacuna? Jo dic, si vacuna ja entenc que sí que faran barco de vaques, jo. En sèrio. I ara, pues, bueno, estem en ello. Vull que exprimir-la, el que dic Pau adés,
treure-li les... El suelo. Exprimir-la és més de taronja. S'esprinyixen, no s'esprinyixen. Bueno, jo és que soc més de taronja. Es comenta per aquests mentiders, Gamba, que t'has depilat tot per a poder arribar més ràpid al terrari. Gràcies, jo no volia dir-ho, però ja que ho has dit, tinc que dir-te que m'ha depilat perquè l'altre dia, fugint de la Guàrdia Civil, vaig plegar a casa i la model em va dir, em vas tot ple de serrets, però serrets que me'ls arrencava i m'arrencava pèl i tot. Deixava de fer tot el pit ple de serrets i em vaig depilar tot ja, i estic ja curat. Però vaig dir-te una cosa, tinc l'elefanta Cristina, la tinc amb coronavirus. Coronavirus, no? L'elefanta Cristina és de sangre azul i la tinc. Ella és de la corona, sí. Tinc coronavirus, allí tinc pendientes virus, collars virus. Collars virus en tinc, jo què sé. I relonges virus. Corones. Diademes virus. Diademes també. Diademes de parar en barco. Escolta, i no res. Vull dir-vos que el cocodrilo que tenia del Nilo, aquell que media 6 metres i pico... Sí. Me s'ha fet fardatxo, tio. Què me dius? Sí. Me s'ha fet un fardatxo, te ho jure, tio. I no res, jo tenia pensat posar unes botes de camperes en el cocodrilo, en això tindria que fer una pulsereta només. Però només m'hi fa una pulsereta. Molt bé. I, bueno, no res, allò ho tinc abandonat. A Paco Pérez ho tinc llogat allí, però no va gens. L'altre dia el vaig veure abraçat a la zebra i dic, què fas? El vaig veure abraçat a la zebra i dic, què fas? Diu, no res, a passar a la Guàrdia Civil. Diu, què hace aquí? Diu, nada, que vengo aquí porque festeo. I no res, i un desastre allò. Allò ho tinc, buf. Ha plogut molt, un fanguer de fora. Hasta n'han volat l'entrar. La xica aquella de Miami m'ha preguntat, Gamba, per l'Anxeu Andragonès, si pillat el coronavirus, té que vindre per ell o veure... Dile que sí. Andragonès, dile que l'enviaré jo. No, tu dile que sí a tot, que vinga. Dile que sí a tot. Dile que estic fent un mesclote ara. Ell és el vino. Entonces, una volta que l'envié, ella s'ha d'emparellar en ella. O sigui, que ha fet llet. I si ha de cafè. Ai, jo encara no l'he vist. Jo estic assustat. No res. I els mosquits? Els mosquits ja no rasquen. Ja no rasquen? Recordem a la nostra audiència que no ho sap que teníem uns mosquits que no picaven, sinó que havies aconseguit uns mosquits que en comptes de picar, rascaven. Sí, doncs ara tossen. Ara tossen? Ara només fan que tossir. Com estan de febre? Les foto la mascareta. El virus. La Sí, així, en el pic. Hòstia, m'he senat molta veu. Molt bé, Gamba. Bueno, no res, un desastre tot. Alguna coseta més? Sí, ja vos a cagar a tots. Molt bé. Bueno, estem arribant al final del programa. Sempre diguem una paraula que ens sona així diferent, que siga distinta per a poder aprendre i al final farem una samarreta en les millors. Així que ara anem a dir les paraules que teníeu cadascú pensat i després, si ens sobra un poc de temps, se m'ha corregut una cosa. Volia dir una cosa, perquè en vez de samarreta, si diguem tantes paraules, al final vull que l'audiència sapa que farem un joc de llençols. Per lo menos. Pues mira, per regalar a Nadal, no estaria mal. No estaria mal. I tot com sempre fem, de casa també. mantindrem l'ordre habitual, així que Montserrat il·lumina-mos en la teva paraula. Jo una paraula que vaig descobrir, bueno, és de sempre, però la vaig recuperar d'un llibre que estic llegint, l'últim de Ferran Torrent, Dotor. Dotor? No doctor, dotor. No. Potser ser nos. Cotilla, que seria en castellà. El sabudet, quan eres sabudet, és un dotor. Sí. Molt bé. Està molt bé. Saoro, el rabossot del programa. Saoro, vale, i la meva és d'això, fonèticament. Sí. Morrongo. Com? Morrongo. El pimentonet de pot, que m'ha dit morrongo, no sé com es diu. És veritat, una paraula pegolina, el morrongo.
I és superxula perquè morrongo. Sí. El rap del morrongo. El rap del morrongo podria fer. Morrongo rap. Molt bé, el senyor Major. Jo avui diré una que em transporta a la meva infància, i segurament a vosaltres també, Mangotero. Mira, xurro, media manga. Xurro, media manga, mangotero. Sí, senyor. A només falta que jo digui xurro. La teua gamba és, la teua paraula... La meva és Angilaga. Boníssim. Angilaga. Tenia la cançó, els Rolling Stones li van dedicar una cançó a l'Angilaga. Jo t'ho dic perquè anant al terrari m'ha punxat molt, m'ha vingut al cap ara. Hi ha diverses classes d'angilagues, N'hi ha Angilaga, diverses xulíssima. Sí. Vaja. Molt bé, la meva paraula és verbigràcia. Verbigràcia, això no és valencià. Això és castellà, Això és castellà. Verbigràcia és que la vostra ignorància... Que sort tens que no podem passar la pantalla. Verbigràcia és una paraula valenciana que vol dir per exemple. Que apareix en els exàmens de superior de valencià. Sacarem a la ràdio les galtanes de la cavalleria. Sort és que no, busqueu ara en el diccionari verbigràcia i se donareu d'això. No sé si mos queda algo de temps. Mos queden 6 minutets. Mos queda un poquet de temps. Hem anat molt bé. Se m'havia corregut una cosa, perquè ja que el programa intenta entretindre i extraure un somriure davant d'esta situació tan estranya, doncs jo volia que sigueren capaços cadascú de dir algo positiu que aquest confinament ha tret, no? En el meu cas, començo jo i així podeu anar pensant, el que més m'ha agradat d'aquest confinament és que tot el món ja va vestit com jo, arreu, no? És una cosa... T'han posat al teu nivell, I jo ara em veig que la gent a les cases va vestit com jo normalment vaig vestit cada dia. I això, doncs mira, ho trobo algo positiu. No sé si algú de vosaltres ja se li ha corregut alguna cosa bona. Jo la cosa positiva és que des que fem això ens han vist més que quan estem a peu en directe, perquè les 3.000 proves que hem fet perquè això és que bé, ens han vist més si feien tot el dia junts. Me cago en la mare que ho va parir. Sí que ens ha costat, sí. El contacte humà, que sigui per videoconferència. Tauro? Pues a mi m'ha ocorrit... Jo, l'últim. Tu l'últim? Molt bé. Pues jo l'antepenúltim. Pues sí, jo també vull recalcar el que diu Montserrat, m'ha costat molt, és tot pirata, però la gent tot ha que saber també. I, bueno, ara en tenim que fer un altre, entonces ja tindrem que anunciar que la setmana que ve tornarem a fer un altre programa. Si tot va bé, en el moment que escolteu això, seran de les 10 a les 12 del matí del diumenge, perquè anem a veure si ho podem penjar perquè es pugui sentir demà, que és el dia de la resurrecció. Quilòmetre zero. Tenim un canal de YouTube. Tenim un canal de YouTube i ahí apareix. Canal de YouTube que tenim. Bueno, es diu Sèquia de YouTube, canal de Sèquia no el mateix. No arriba. Una sequeta. Amb Bellona. Jo, doncs mira, la cosa positiva d'aquest confinament que tenim és que, no sé si és positiu o negatiu, però jo m'he fet més gord. Has fet pa! Has fet un tutorial de pa! Ha fet un tutorial de pa, ha guisat bull en ceba, coronavirus, de tot. Ha guisat de tot. Positiu és que, saps què és? Que no ens coneixíem ni el veïnat després de tants anys de viure així, i ara, gràcies a això, que eixim al balcó a aplaudir i tot això, que jo hi poc, però, doncs mira, ens coneguem més i ens parlem més. Potser després ens tornem a veure per ahir ni ens parlem, però... En 6 mesos tot mort. Sí, això està tot mort, però, bueno, de moment és una cosa positiva. 6 mesos... I una altra cosa positiva, que he vist menys a Montsonís, això també és prou positiu. I Saoro, la teua... Jo de positiu poc, perquè jo el meu ha sigut semiconfinament. Ha sigut un quiero no puedo, un cagar però sí però no, saps? I entonces no massa positiu, pues jo què sé, que me'n vaig a currar i torne i estic més tranquil que la guerra. Vaig soles per ahir, au. Home, la gent no ho sap, però treballes als 500 metres de ta casa, vull dir que antes tampoc era molt complicat, no? No, però estava a parir, home. Estava a parir, sí. Ahir a la cooperativa es feien uns... Estava a 700 metres. Sí. Molt bé. A les 6 del matí no hi ha ningú al carrer, i a les 7 tampoc. Això vos dic jo que
Que tu sí que estàs. Ell també està semiconfinat. Jo ara també estic Jo també vaig i torne. Vosaltres no sabeu. Así después del aplauso pasa el coche de la policía en el himne Policía Nacional, el himne espanyol, tot el que té. Sí, així també passen les ambulàncies. Però sense himne, no, però així sense himne nacional. Fantàstic. No, sí, sense himne. Això podria fer. Es pensen que això va a fer fugir el coronavirus. Molt bé, doncs, estimats amics i estimada audiència, fins així, quilòmetre zero especial coronavirus. Programa piloto de videoconferència. El programa zero, igual que vam fer el primer programa zero, que jo després em descompte. Una llàstima, milers d'oients que teníem, ara ens costarà recuperar-los un a un. No, ara puc ser que recuperes millor. Sí, ara el que tenen que fer, quan veguen el vídeo és subscriure's al nostre canal. Que sapigueu que si anem sense veure no anem mal, quan ens veguen s'acabava el programa. No digues això. Tenim que dir-li a la gent també que el que vulgui escoltar alguns dels, no sé quants programes hem fet, 9 o 10 o els que siguin, poden entrar a Radio Pego online i baixar-se el podcast ese. Jo tinc que pagar propaganda per posar això? A tu t'han de pagar el royalty. Sí, no patisques, Montserrat. És que no m'atrevís ni a mirar-te quasi, saps? Així que... Bueno, jo crec que ha arribat el moment de despedir-nos. Anem a fer-ho coreogràficament, anem a fer una performance, d'acord? Conforme havíem ensaiat les altres 460 voltes, a la de 3 entrem i acabem. 1, 2 i 3. Adéu! Fins un altre moment.